Canal Taronja de Televisió és finalista dels prestigiosos Premis Zapping de Televisió que s'atorguen de forma anual. El programa Fet al País és candidat en la categoria de mitjans locals. Aquesta és la 24a edició d'aquests guardons que atorga l'Associació de Consumidors de Mitjans Audiovisuals de Catalunya. Com en edicions anteriors a la selecció dels nominats, compta amb un funcionament diferent de les altres categories. En aquest cas, cada cadena local d'àmbit català envia concurs fins a 3 produccions, les que són directament valorades per un jurat especialitzat i per la Junta Directiva de l'Associació. L'acte de lliurament es farà el dia 6 de febrer a l'Auditori de Caixa Fòrum de Barcelona. L'Associació de Consumidors és una entitat sense ànim de lucre, integrada per més de 17.000 persones, amb l'objectiu de col·laborar en la millora de l'oci audiovisual, fent-se ressò de la veu dels consumidors.